Em diuen Maria i soc de Torrevella. Soc Jesús, ja soc graduat en Filologia Catalana. La meva professora de valencià em va saber transmetre la seva estima per la llengua ja des de ben xicoteta. La meva tria sí que va ser vocacional. Soc Natàlia, de Gata de Gorgos. Jo soc Xavi Sarrià, vaig néixer a Barcelona, tot i que visc a València des de xicotet. Vocacionalment sempre he volgut ser professora. Van ser les primeres generacions que vam anar a Clar, venir en tu sí valencià. S'enfrontaven també a la dicotomia del prejudici lingüístic. Altres amics em deien que estava boja, que no anava a tindre feina mai. Perquè de vegades hi ha molta desconeixença i molts prejudicis. Hi ha de tot, cadascú de son pare i de sa mare. Som poca gent, és molt fàcil establir una relació molt propera. I en la facultat ens vam sentir que era molta gent la que volíem estudiar la nostra llengua i que volíem defensar-la i volíem donar-li futur. Els meus pares van ser reticents perquè s'imaginaven una filla enginyera. Els filòlegs com a humanistes són molt necessaris, a parer meu, i jo crec que aquest prejudici que si fas filologia seràs profe i ja està, és molt necessari trencar-lo. Treballant de moltes coses molt diverses, no? Des del corrector fins a gent que ha treballat a la televisió, en el món dels llibres. Necessitem professionals, no?, en una cultura minoritzada. Professionals que lluiten per la seva promoció i per la seva supervivència i perquè la gent l'estime. Tornaria a estudiar Filologia Catalana 1000 vegades més perquè m'ha donat tot el que tinc ara mateixa. Vaig descobrir que era la meva vocació i ara sóc molt feliç. Tornaria a estudiar-ho per gaudir amb més profunditat de tot el que ens regala la nostra llengua i literatura. La nostra ànima està feta de paraules i la meua està feta en català.